I a aquestes hores, si vostè encara no ha dinat, els oferim una cita gastronòmica amb un menú únic, els millors vins i aliments de la nostra terra. Els poden trobar fins diumenge al Bell Llit del Túria a València, dins la mostra de menjars tradicionals valencians. I allí fent-nos enveja està Carme Bor. Carme, bon dia. Què podem trobar en esta fira? Bon dia, podem trobar absolutament tot per a menjar i beure, i a més tot de la terra, tot valencià i a més artesanal. Per exemple, anem a mostrar-los esta parada de dolços de Benlloc a Castelló, que podem trobar tot tipus de torrons, de pelaïlles i qualsevol tipus de fruits que vostès es pensen, així en natural, però també garrapinyats. I enguany, com a novetat, els mestres artesans torroners et mostren en directe com elaboren els productes. En estos moments estan garrapinyant ametlles amb tots els ingredients així, i hem de dir los que dissabte, per exemple, ens ensenyaran en directe com es fan, com elaboren el torró. Esta és la millor forma de mostrar a la gent el producte de manera immediata i, com es diguem, absolutament de tot. Embotits de tot tipus, mel també de la terra valenciana. Este producte que és l'estrella d'enguany, que són les rosquilletes fetes amb farina de xufa. I volem mostrar-los també ràpidament este formatge de 35 quilos, formatge de cabra que ve de la Llosa de Ranes. I per a veure, com no, els millors vins de la comunitat valenciana, tots és de més prestigi, totes les firmes estan així, i com no, en caves valencians, que en esta edició s'han apuntat 21 marques diferents de caves valencià. La veritat és que val la pena vindre i, per exemple, dinar així a l'aire lliure. Una altra de les novetats són estes cates a cegues, ja veuen els experts, i vostè també si vol, amb els ulls tapats i provant el vi, que ha d'endevinar de què vi es tracta. Esta mostra gastronòmica estarà fins este diumenge, dia 5 d'abril.